I Vilanova i la Geltrú forma part del projecte europeu ESCOR, que té com a finalitat buscar estratègies d'adaptació al canvi climàtic, utilitzant sobretot tecnologia intel·ligent. La idea és que el projecte tingui una durada de 4 anys i just quan ja n'ha transcorregut el primer, Vilanova ha acollit una nova jornada d'aquesta iniciativa d'àmbit europeu. Des de dilluns, la ciutat ha reunit tècnics de medi ambient que en el marc d'aquest projecte ESCOR han fet una primera avaluació sobre els temes que més poden impactar sobre la ciutat degut al canvi climàtic. Temes com els temporals, la sequera o els riscos d'inundació en el context d'un clima que es va modificant. ESCOR analitza els punts en comú i les diferències entre les 10 ciutats europees que en formen part, totes elles costaneres. El treball d'aquests dies servirà per elaborar un diagnòstic propi per a la capital del Garraf, que es presentarà d'aquí a uns mesos, tot i que d'aquí a unes setmanes se'n presentarà un primer informe. El treball ha estat amb agents locals en el marc d'un projecte que també està obert a la implicació de la ciutadania, al teixit empresarial i a les administracions. Tot plegat amb la urgència que tenen les ciutats per aplicar mesures que minimitzin els efectes del canvi climàtic. La idea es que en los próximos 3 años de proyecto estos agentes sigan participando para asegurar que las soluciones que vayamos a desarrollar respondan a las necesidades que tiene Vilanova y sean para Vilanova y aporten un valor. El cambio climático es una realidad ahora mismo. La mitigación, justo veníamos comentando con los diferentes agentes, la mitigación es algo que venimos trabajando desde hace muchos años, pero la resiliencia climática y la adaptación es una realidad porque el cambio climático va a pasar, entonces nos tenemos que adaptar a esta nueva situación y a este nuevo clima que nos va a cambiar el contexto que conocemos hoy en día.